tallats que hi havia a les parets van fer caure tot aquest sector de ceràmica. Com que la ceràmica estava enclava de terra 2 o 3 dits i havia caigut per les humitats, la meva obligació era aixecar-la perquè pogués ventilar per detrás la ceràmica. I llavors vaig afonar una mica la paret, com que fa 70 centímetres no li passava res, però com a 7 centímetres, he ficat uns torics, entre l'aire per aquí, s'ho tirava aquí dalt i la ceràmica estirava tota damunt terra, no com a l'altra banda que està afonada de 2 dits. D'esta manera, diguem, les humitats no la faran caure. Hi havia 2 sistemes per a ficar-la. Un era això és un plàstic molt dur, molt bona manera de doblar-lo, que se diu aerolan, que ho fan servir per fer els avions. Volíem ficar aerolan i plegar-ho aquí en coles sintètiques. Seguint jo el consell del director del Museu de la Ceràmica de València, em va dir que ho col·loqués a l'antiga, o sigui, en morter de calç sobre la paret. I jo aportava la seva opinió el que estigués ventilada per detrás. I per això la col·locació de la ceràmica serà, diguem, respectant la forma en què ho haguéssim fet fa 240 anys o 245 anys quan se va fer l'edifici. I això ho he desestimat perquè, a part de que feia servir la ceràmica un munt i quedava cantant a la capilla, valia de col·locar-se 3 vegades més o 2 vegades més que he fet a l'antiga, que és com ho he fet. I l'efecte que quedarà és com a la part com allà, no? No quedarà millor perquè la ceràmica brillarà. Aquesta ceràmica, per poder-la restaurar, l'hem de ficar 6 mesos com a mínim en aigua destil·lada. En això dissolen tots els sulfats que té la ceràmica, el salitre. I llavors, clar, torna a sortir el brillo del vitrificat. I aquesta ceràmica brillarà molt més que l'antiga que no s'ha tocat. Aquest espai que era... Això és la capilla, I aquí me diuen que els obrers del Marquès sentien missa aquí perquè fa un segle la gent era molt religiosa cara, o fa 2 segles. I llavors aquesta ceràmica al seu moment se va ficar i de la capilla, diguem, de la casa medieval se va conservar 2 coses. Primero, el de Montesa. Aquesta casa va ser la casa de la comanda de l'Orde de Montesa. I segona, hi ha un detall aquí curiós, i és que la capilla aquí està consagrada perquè això és perquè aquí hi havia una pedra. Els altars han de ser sobre pedra, si no m'equivoco. En quant a les imatges, les he ficat jo perquè és que al comprar-la no en quedava cap. De les antigues només n'hi ha una d'allà, aquell Cristo, que un vellet del poble me conta que a la Guerra Civil el van agafar i ell el va trobar i al cap de l'any 40 el va tornar al Marquès, este Cristo. És l'única cosa que queda a la capella antiga. I d'esta ceràmica, que aquí en tenim un trosset, què és el que el podem dir? De quina època és? Com s'ho feien? Això és ceràmica del 1770, més o menys, i entre el 1760, 1790, 1800, València fa una ceràmica que és policromada. A tota Europa es fa ceràmica de color blau i prou o uns colors molt apagats. La policromia que sap donar al taulell en València no la sap donar ningú. Per això es considera la millor ceràmica d'Europa d'aquell temps. Si la casa del Marquès diguem que és un exemple de l'ús d'esta... És el millor exemple, no és un exemple. N'hi ha diversos exemples, però el millor és este. No és un exemple, és el millor.